Benimodo inicia les seues festes majors en honor a Sant Felip Benici, Sant Bernat i la Divina Aurora. Amb el lema Més que menys, els festers i festeres de 2023 han treballat de valent per organitzar unes grans festes per a tot el poble. Pues hem organitzat totes les orquestes que venen per les nits, les provessons, l'ofrena i tot això. I tots els seus parts. Després de l'ofrena, el grup de danses, gent convidada, alguns festers i gent del poble ballaren al ritme del tabalí dolçaina la dansa plana. Nosaltres començarem, les danses en Benimodo no se ballaven, deixaren de ballar-se fa molts anys, però sí que recuperarem les melodies i l'any 2011 farem les primeres danses, ens convidarem un grup de gent i farem les primeres danses, replegant amb les melodies que teníem en el poble i algunes altres de la Ribera, de Guadassuar i del Xemesí principalment, i muntarem les danses com van creure millor. Agarrarem passar de dansa plana, que és la manera de ballar de la Ribera, i fem unes danses molt senzilles, molt planes, com pensem que era la manera de ballar d'ací. Com sempre, tant els festers com el grup de danses compten amb el suport de l'Ajuntament, especialment del seu alcalde, Paco Teruel. Els ajuntaments han d'estar pendents d'aquestes coses i si damunt tenim la sort de tindre associacions com el grup de danses de Benimodo que participa d'eixa tasca, doncs millor que millor. Aquesta ofrena emocionant tant per als festers com per a l'alcalde té una gran participació per part del poble, a qui ni les altes temperatures dissuadeixen. És una cosa... no ho sé, és, pues, jo què sé, algo que estava molt guai, pues, com boi pels amics i avant. És una sensació que no se pot descriure en paraigües. La gent participa i les associacions també. L'ofrena sempre s'ha fet de fa molts anys i és un acte que a mi és dels que més m'agrada d'aquestes festes. O bé participant de l'ofrena o bé quan anem cara a l'església veureu que als costats dels carrers la gent se posa allí per veure passar tota la comitiva. El proper acte que tenen agendat serà la processó en la que tots lluiran les seues millors gales.